De totes maneres, jo el primer que vull fer és agrair a, a la sectorial de gent gran de l'Assemblea que heu organitzat això i que heu pensat que el que jo pugui dir pugui tenir interès. I ho vull agrair en dues vessants. La vessant protocolària, que normalment sempre es diu que s'agraeix als organitzadors, però a més la vessant fàctica. Que si val la pena seguir parlant i seguir fent-nos preguntes com a ciutadans és perquè justament hi ha tota una part de la societat que, malgrat totes les invitacions a rendir-se, continua organitzada. Només organitzar-se per trobar-se, per compartir informació, per compartir punts de vista, jo crec que ja és una victòria. I, per tant, vull agrair a la sectorial la iniciativa, la de convidar-me a mi, però també la de seguir fent coses com se segueixen fent. Aquests dies que, a més, l'Assemblea ha fet aquest procés intern. No sé si heu llegit aquest article que va escriure en Vicent Partal sobre la importància de l'Assemblea. Jo el comparteixo molt, el que diu aquest article, perquè, a més d'aquesta trobada, des que va acabar la pandèmia o des que va acabar les restriccions per la pandèmia, amb la Marta hem tingut la sort de recórrer el país gràcies a molta gent que a nivell territorial a l'Assemblea està fent feina, organitzant xerrades, organitzant espais de debat, i puc dir que alguna vegada, no?, que veus les notícies per la tele i veus com va tot, que fan ganes de deixar-ho córrer, no? Però quan veus que arreu del país, en l'últim poble, hi ha 4 o 5 persones que organitzen una xerrada, que són capaces de convocar 50 persones d'aquell poble, que la gent hi és allà, jo moltes vegades la gent ens convida per dir, aviam, si podeu compartir amb nosaltres, si ens doneu una mica d'ànims. I a mi em passa exactament al revés. Arribo i el que em dona ànims és veure que, malgrat tot, hi ha molta gent que no tira la tovallola. I quan dic malgrat tot, què vull dir? I aquí entro ja una mica en matèria. El malgrat tot és malgrat l'intent desesperat, coordinat, ple de recursos, destinat a tancar la carpeta catalana. Vull dir, jo crec que és una evidència que hi ha una gran, diguéssim, una gran transversalitat a l'hora d'intentar tancar 10 anys o 15 anys de lo que ha estat un procés de mobilització popular. És a dir, veiem una enorme transversalitat. Per què ho dic, lo de la transversalitat? Normalment, i durant tots aquests anys, no és novetat que l'estat espanyol està incòmode amb el que passa a Catalunya. Per tant, aquesta incomoditat no ens hauria de sorprendre, però hi és, i cal mirar-la i cal intentar veure-la el més clar possible, sobretot en un moment on ens estan convidant justament això, a rendir-se, a callar i a deixar-ho estar. Jo crec que el 2017 la gent va infligir un cop molt gran a l'Estat i ara estem, diguéssim, no en un moment de ressaca, sinó que aquesta esquerda que es va obrir, l'Estat encara treballa per tancar-la, perquè crec que hi ha espais de l'Estat que són més conscients fins i tot que molts independentistes, més conscients que molts independentistes, de l'enorme poder que va desfermar la gent i de l'enorme esquerda que va provocar. Aquests dies, no sé si segurament molts de vosaltres heu llegit la carta que li va escriure Clara Ponsatí a Pere Aragonès. Hi ha un moment de la carta on te diu, li retreu al govern de la Generalitat aquesta insistència del govern a fer creure que l'Estat, que l'adversari és més fort del que realment és. Està clar que no es pot menystenir l'enorme força que té un Estat,
que potser sí que va haver-hi aquest menysteniment, que tot seria molt fàcil. No, efectivament, és difícil, és complicat. Ara, crec que és igual de greu menystenir el poder de l'adversari que sobredimensionar-lo. I en la carta de la Clara Ponsatí, aquesta observació em va semblar de les més interessants, en el sentit de dir per què el govern de la Generalitat sembla que treballi a favor de presentar-nos o d'intentar que assumim un poder del contrincant que el contrincant no té. Aquest gran enfadament, la repressió desfermada des de l'Estat és perquè s'han sentit amenaçats. I, per tant, ho han de tancar. I encara estan tancant-ho. No ho han tancat. No ho han pogut tancar fins ara. I continuen. A nivell intern, a nivell del seu estat, bueno, fixeu-vos que el que per nosaltres, amb el tema de Pegasus, és una cosa inadmissible, doncs hi ha sectors polítics de l'Estat que no és que no ho veuen inadmissible, és que ho veuen bé. És que fins i tot hi ha sectors de l'Estat que creuen que poc s'han vulnerat els nostres drets. Per tant, davant de l'opinió pública de l'Estat, els mandos de l'Estat han de demostrar i la repressió, la presó, l'espionatge, tot això forma part d'aquesta idea de deixar clar que ningú dubti que les forces estatals treballen per posar els catalans a puesto. De cara a dintre hi ha aquesta intencionalitat absoluta. De cara a l'exterior, de cara a l'opinió pública internacional, que va veure el que va passar el 2017, que ho va veure tot el món. Jo l'altre dia em vaig comprar un llibre d'uns periodistes que van analitzar l'impacte del procés, l'impacte internacional, però que l'analitzen des del punt de vista de l'ultraespanyolisme. I allà veus el mal que s'hi va fer el 2017. Per tant, conscients d'aquest mal, ells intenten solucionar-ho amb totes les eines possibles. És veritat que de cara a fora han de fer servir estratègies diferents a les que fan servir de cara endintre. De cara endintre, mano dura, espionatge, repressió, i de cara en fora han de donar justament la imatge contrària a la que el món va veure el 2017, que és concòrdia, diàleg, normalització de la situació, i en això estem. I per això és tan difícil d'entendre, per exemple, aquesta idea dels Jocs Olímpics, per exemple. L'estat espanyol necessita desesperadament uns Jocs Olímpics a Catalunya. És increïble que el govern de la Generalitat pacti amb el PSOE, amb el PP i amb Ciutadans uns Jocs Olímpics per dir-li al món que a Catalunya ja no hi ha cap problema. Jo, sincerament, no vull pensar que ho fan per comissions, per obtenir beneficis econòmics, per omplir-se les butxaques. No vull pensar això, però llavors l'altra opció és dir són els nostres governants molt poc dotats per entendre la situació que tenim al davant. Bueno, si l'independentisme vol ajudar a l'estat espanyol a netejar la imatge internacional, doncs ho estan fent magníficament bé. I això, certament, a mi em destirota, no? I, per tant, llavors, l'Estat està fent aquest intent intern i extern de dir Catalunya està controlada. Deia que això tampoc ens hauria de sorprendre, però que, com deia fa un moment, jo veig amb molta preocupació que aquí a Catalunya, tant des del govern com des dels partits, també hi ha un interès a normalitzar la situació. Normalitzar la situació, normalitzar la tornada a l'autonomisme, normalitzar pactes amb els mateixos que t'espien, els mateixos que van contra la llengua. Vull dir,
em sembla difícilment explicable. Em sembla un error històric gravíssim. Em sembla que apostar per la tornada... Clar, de vegades diem autonomisme. No és una tornada ni tan sols a l'autonomisme. És una tornada a la monarquia, a l'estat monàrquic, a l'estat del consens de la transició del 78, a l'estat que protegeix els Borbons. No és una tornada a l'autonomia. És que ni tan sols és una tornada a l'autonomia sorgida de la transició. L'altre dia llegia un llibre que us recomano d'Àlex Gutiérrez sobre la història de TV3. TV3 va començar a emetre desobeint les ordres de l'Estat. Desobeint. No tenia els permisos TV3 per començar a emetre. I dius, avui això seria impensable. I dius, de veritat, 40 anys després, estem amb menys capacitat de plantar cara a l'Estat que fa 40 anys, quan sorties d'una dictadura. De veritat, ens han fet tornar a ser tan obedients. I mira, que l'estat espanyol vulgui que els catalans obeeixin no és cap novetat. Ara, aquest treure pit de com d'obedient s'és a l'Estat, que és el que fa el govern de la Generalitat, jo només ho entenc com a absoluta miopia o, que és una cosa que es diu molt, que jo, bueno, la necessitat, escolta'm, si fem cas, estarem 10 anys aquí governant, perquè al final del que parlem és d'unes persones amb projectes personals propis, i escolta'm, i si me passo 10 anys cobrant 80.000 a l'any, la meva vida d'aquí al 2030 jo ja la tinc solucionada. I després, doncs, què? Que la gent deixarà de votar el meu partit? I a mi què m'importa? Si jo d'aquí 10 anys hauré ingressat gairebé 1 milió d'euros de sou públic. Que no voten el meu partit? Doncs jo ja m'agafaré, me faré la meva casa a les Terres de l'Ebre o a l'Empordà o on sigui, me retiraré allà i a vivir. I el país? Doncs el país és que si no, no hi ha cap altra explicació. Engreixar les màquines de partits, pagar sous, col·locar amics... Perquè, clar, sempre parlem dels diputats. Mira, el diputat cobra tant... La quantitat enorme de càrrecs que no coneixem ni el nom, que no sabem ni quina cara tenen, que cobren 80.000 euros pel sol fet de tenir un carnet d'un partit. És possible que això sigui el que explica la rendició total del nostre govern? Potser sí. Llavors, això, diguéssim, és el que vol l'Estat, el que vol el govern de la Generalitat. Tornem a l'autonomisme, tornem a la tranquil·litat, tornem a la pax monàrquica, borbònica. Deixeu de molestar, desactiveu a la gent, que la gent no molesti més. Ja negociarem nosaltres en els despatxos. Bé, això és el que volen. La pregunta que ens fem nosaltres, que no estem en aquesta lògica, diguéssim, és: ho aconseguiran o no ho aconseguiran? I per respondre a aquesta pregunta hi ha com dos sectors, diguéssim. Una, ho aconseguirà, les condicions externes permetran que aconsegueixin aquesta tranquil·litat, i l'altra part és: nosaltres com a actors ho permetrem? Tindrem força per impedir-ho? Llavors, d'aquestes dues, m'agradaria dir dues o tres coses. Les que no depenen de nosaltres. Començo amb les que no depenen de nosaltres. Podran fer una tornada a l'autonomisme monàrquic com la que volen fer? Jo crec que ho tenen més difícil que el que ho va tenir els anteriors autonomistes. És a dir, el marc autonòmic, el cicle autonòmic previ al moviment independentista, bueno, pues tenia la capacitat, no? L'Estat semblava tenir la capacitat d'oferir millores, no? De que el fet de formar part o d'acceptar l'autonomia i d'acceptar pues, la transició i d'acceptar tot això, i a més vosaltres, que sou de la sectorial de gent gran, ho recordareu, no? En algun moment, perquè si no, no s'hagués pogut imposar
l'autonomisme durant tants anys. En algun moment, per la major part de la població catalana, la perspectiva de formar part d'una Espanya autonòmica podia agradar més o menys, però dintre del que cap, la gent va considerar que hi havia raons, com a mínim, per ser-hi. I jo crec que totes aquelles raons, no? L'entrada a la Unió Europea, la possibilitat de modernitzar-se, que era evident que havia de passar després de 40 anys de dictadura, totes aquelles promeses, jo crec que s'han esgotat. I es van esgotar quan comença el moviment independentista, on hi ha molta gent que diu a mi ja no me compensa. Avui, després de tants anys de moviment independentista, diguéssim, totes aquelles causes que van portar la gent fa 10 o 15 anys a dir, escolta'm, això no funciona, jo crec que hi són totes. I no només hi són, sinó que hi ha moltes que sembla que encara estan més presents. És a dir, si fa 12 o 15 anys diguéssim, la manera de repartir els recursos generava incomoditat, en això no hem millorat. Si el respecte per la llengua i per la cultura catalana fa 12 o 15 anys es percebia com que no s'estava respectant, tampoc hem millorat en aquest aspecte. Per tant, jo crec que els que volen retornar a l'autonomia tenen un problema, i és que tenen, crec que, molt poc a oferir. No hi ha gaire a oferir, res que puguis dir, escolta, mira, potser sí que jo voldria una Catalunya independent, però mira, si ens podem entendre i tal, jo crec que ja no hi ha res a oferir. Després, hi ha una situació que és evident i que es pot tocar, i vaig acabant. La situació mundial és la que és. Recordem que també l'esclat del procés independentista coincideix amb l'esclat d'una crisi econòmica internacional que va obligar les societats a preguntar-se, bueno, escolta'm, ara com fem per repartir-nos el que tenim, com fem per organitzar-nos i donar resposta a aquesta nova etapa econòmica, sorgida d'un crash a nivell mundial. Avui estem davant d'un altre moment on a nivell mundial les coses sembla que pateixen un terratrèmol. Hi ha gent que diu, hòstia, oblideu-vos de la independència perquè mira com està tot en el món. Bueno, però és que justament al revés. Els pobles es pregunten per si mateixos i per com han de respondre a la situació actual en els moments en què la realitat demana posicionaments. És a dir, en un moment de gran canvi, de gran crisi com en el que estem, les societats hauran de donar resposta a moltes coses, a la crisi climàtica, a la crisi energètica, a les crisis monetàries, a les qüestions fiscals, a tot això. Sempre, això és sempre així. Però en un moment de crisi, aquestes decisions tenen molt més pes. La pregunta és, els catalans i catalanes deixarem que això ho decideixin a Madrid uns senyors que no comparteixen els objectius culturals, polítics i econòmics de la societat catalana? Bueno, doncs jo crec que aquí també tenen un altre problema els que volen imposar l'autonomisme. Això, la part d'ells. Nosaltres podem fer alguna cosa? Jo crec que també depèn de nosaltres. I és difícil, i ara suposo que en l'apartat de xerrades podrem aprofundir, però jo, òbviament, que crec que sí, que el paper que tinguem nosaltres és determinant. Haurem d'estudiar bé quin ha de ser aquest paper, però, sobretot, i torno al punt d'inici, el que és important és que la societat catalana no perdi la gran riquesa que és sentir-se ama del seu destí. Els ciutadans. És a dir, la gran riquesa que suposa i que ha suposat durant tots aquests anys aquesta mobilització, que al final, quan un poble està mobilitzat, és perquè té la percepció de que el que ell digui, pensi o debati té importància i ha de ser escoltat. Doncs jo crec que si a banda de tot el que hem dit abans, aquesta gent es troba en una societat que es manté, diguéssim, conscient de que el poble mana,
Doncs llavors tindran un problema molt grave per tornar. Ells ho intentaran? I tant que ho intentaran. Pues si ho intenten, pues nosaltres hem d'intentar lo nostre. Què és lo nostre? Parlem-ne. Molt bé, Dante. Doncs ara... I estic content perquè en aquests 28 minuts no m'han vingut a posar cap multa. Molt bé. Molt bé, bueno, intentarem que amb els següents 28 minuts tampoc no passi. Escolta, moltes gràcies. Ara donem la paraula al poble, que em pregunti, que ja pel xat han anat escrivint la gent. Doncs, si cas, Òscar, si pots començar ja a formular les preguntes, sisplau. Bé, bon dia a tothom. Veig que comencen a haver preguntes. Si us sembla, les llegiré directament del xat perquè, entre altres coses, algunes d'elles són bastant extenses. Primera pregunta. Ens la fa en Carles i diu, Albano, la llista cívica que proposa l'ANC no serà una trampa a l'estar subjecte a les normes parlamentàries autonòmiques? Tu estaries en aquesta llista si tira endavant? Ja? Sí? Ja. Vale. Les aniré fent perquè és que com que són llarguetes, millor no acumular. Vale, llavors contesto aquesta, diguéssim. Sí. Intentaré ser breu perquè hi ha moltes. Clar, només aquesta pregunta a mi em fa pensar, podríem estar parlant molta estona i segurament... Però bueno, intentaré ser molt breu per poder d'allò. La primera cosa... Jo crec que depèn del teu temps. Si tu vols esplaiar-te, endavant. Bueno, jo me podré allargar uns minuts més del que havíem dit, vull dir que tampoc, per mi, tampoc d'allò. Però bueno, que m'agradaria... No, però ho dic perquè potser alguna cosa la responc una mica que pots dir, hòstia, això s'hauria d'aprofundir més. Òbviament, hi ha moltes coses que requereixen molt aprofundiment i que no les solucionarem aquí. Però bueno, vull que quedi constància. Per què? Sobretot perquè justament aquesta idea de la llista cívica em sembla una idea que requereix... Bueno, que és una idea important per començar. Per què? Pues perquè és evident que hi ha un número creixent d'independentistes que per diversos motius no se sent representat o no s'hi veu tornant a votar a un dels partits independentistes que votava fins ara. Això és una realitat, això no és una opinió. És a dir, ja ho vam veure en les anteriors eleccions on va haver-hi una abstenció gran de gent independentista. Molta gent es va abstenir. I jo crec que, per exemple, la fórmula del Front Republicà, en les generals, si una cosa ens va ensenyar va ser que hi havia molta gent disposada a votar coses diferents, perquè per motius diferents no els hi agradava el que havien votat. Aquesta cosa no ha parat de créixer. Abans jo parlava de que vaig a moltes xerrades de l'ANC i en tots els pobles m'hi trobo que el que abans era una opinió com molt dels quatre hiperventilats que diuen, de dir, perquè ens han traicionat i tal. Ara ho trobo molt més extès, aquesta sensació de no sentir-se representat. I per tant, si no ho heu vist, nosaltres vam fer una entrevista a Ramon Grossfogel, que és aquell senyor de la Universitat de Berkeley, no? Si no l'heu vist, mireu-la. Però ell parla d'això, de dir, escolta, si la gent no se sent representada, si la gent veu que els partits no donen resposta a les inquietuds de la gent acabarà trobant un altre camí. Llavors, quin ha de ser aquest camí? Jo certament no ho sé. Hi ha gent que diu, a mi m'és igual, si es presenta una cabra amb una estelada la votaré. Jo això ho he sentit moltes vegades en diferents formulacions. Clar, jo crec que és bo expressar el descontentament, és bo que els partits sentin l'alè de la gent, de dir, el nostre vot no és un xec en blanc. Jo crec que això és bo. I crec que si hi ha gent que és capaç
d'organitzar-se i de plantejar-se una altra opció electoral, jo crec que és bo. És bo perquè, per començar, perquè posa pressió en els partits que ja existeixen. Fins i tot en el cas de que aquesta quarta llista o nova llista cívica, o com se digui, només el fet de que estigui sobre la taula, segur que dintre dels partits que ara hi són, això provoca molta tensió. Jo crec que aquesta tensió és bona que existeixi. Per tant, si a més, un espai com l'ANC, plural, divers, és capaç d'obrir aquest debat, jo crec que és una gran notícia. Per què? Perquè també em sembla que si aquest debat no es fa ben fet, clar, perquè es presenti una cabra amb una estelada i ja, clar, jo en alguna ocasió he dit només hi ha una cosa pitjor que hi hagi 3 partits independentistes que no puguin fer res, és que hi hagi 4. I tampoc guanyaríem res. Ara fem una llista i un altre cop el mateix, no? Que és una mica el que apuntava la pregunta. És una trampa. Jo el que sí crec és que és una trampa fiar-ho tot a les posicions o als resultats electorals. Ara, que si hi ha una proposta electoral que posi en tensió els partits que treballen activament per tornar a l'autonomisme, doncs jo crec que és una bona notícia. Llavors, és bona notícia i a la vegada només parlar de llistes doncs sí que és una trampa, perquè això voldria dir que ens creiem que només anant a votar en unes eleccions autonòmiques ja n'hi haurà prou. No n'hi haurà prou. Ara, que pot ajudar a tensionar, jo crec que sí, que és bo. Per que fa la meva participació, jo crec que el que fem amb la Marta, els vídeos que fem i la feina que fem, creiem que s'ha de fer i, per tant, jo tinc moltes ganes de seguir-la fent. I també crec que potser és bo que si aquesta llista cívica és fruit d'un debat molt profund, social, de la gent activista i de tal, tampoc ho hauríem de fiar tot aviam si va un o va l'altre. Jo, sincerament, i ara us parlo ni com a activista ni com a periodista, sinó com a persona, a mi m'agradaria que fos una altra gent la que fes el pas. Per què ho dic? No perquè no vull saber res, no, al contrari, perquè jo crec, amb tota la humilitat, que el que ara faig ajuda a avançar. I potser el que fem en octubre podrà ajudar fins i tot a construir debats i construir llistes cíviques. És a dir, crec que si la llista cívica aquesta ha de dependre de si va un o un altre, és que el debat s'ha fet malament. Per tant, si el debat es fa bé, dona igual el que jo faci. I jo el que vull fer és seguir fent el que faig, activisme, com fa la gent de l'ANC. Mira, aquesta era la resposta curta. Molt bé. Vinga, doncs ara et vaig amb una pregunta llarga. Ens diu la Glòria Colet, Glòria Colet, ens diu, bon dia, Albano. Vostè que a hores d'ara és una de les veus més clares en quant a com s'està desenvolupant la política catalana, què opina de la gran desescalada del nostre govern per combatre cadascun dels embats a tots els nivells a què ens està sometent el govern espanyol? A part de la por personal a ser jutjat, hi veu uns certs interessos per romandre en una posició plana i sense afrontar riscos? Als partits independentistes els hi és més còmode deixar de ser-ho per consolidar-se com a partit de govern, malgrat sigui com a protagonista de fireta? Ja veus que és extensa. Algunes de les coses crec que les has comentat ja. Sí. Jo, mira, les dues coses que he comentat abans. Primer, crec que la carta de la Clara Ponsatí, que si algú no l'ha llegit, li recomano, té la capacitat de resumir molt bé això aquesta inquietud que plantejava la Glòria d'efectivament hi ha un intent desesperat de tornar enrere. I per què és? Sí, efectivament, l'altra qüestió que he dit és que els partits, al final,
jo no sóc antipartit en el sentit de són tots uns traïdors. Jo conec gent a la CUP, conec gent a Junts, conec gent a Esquerra Republicana i gent militant, vull dir, no només votants, sinó militants i tal. Hi ha molta gent vàlida. Jo no puc dir són tots uns traïdors, no ho puc dir perquè sé que no és veritat, perquè conec a la gent i perquè... I fixa't, la conec fins i tot d'haver estat oposició, d'haver estat en l'oposició i no puc. Vull dir, és mentira que són tots uns traïdors i tal. Això és mentira. Ara, que les cúpules i els òrgans decisoris i tal han pres una decisió que per mi és equivocada, sens dubte. Que els partits, a més, tenen com a diguéssim, problema inicial l'ànim de perpetuar-se, per descomptat. Hi ha molta gent visquent d'aquests partits. I de la mateixa manera que us puc dir que hi ha gent molt vàlida, perquè la conec en aquests partits, i que és gent imprescindible pel país i que fan una feina i que se la creuen i són honestos, en aquests mateixos partits hi ha gent que va a per la pela, que va a tenir el càrrec i a veure què me dan i què hi de lo mío. Bueno, llavors, que no se'ls pot tirar tots a la basura. En l'entrevista aquesta de Grossfogel hi ha un moment on es parla de casos a Llatinoamèrica on, per exemple, a l'Argentina, a la meva Argentina natal, hi ha un moment en què el sistema polític col·lapsa i la gent surt al carrer massivament i diu que se vayan todos. Que se vayan todos. No? O sigui, aquest moment de que la societat s'afarta i efectivament cau el sistema polític i s'enceta una nova etapa. Clar, efectivament, si les cúpules dels partits segueixen sense donar resposta a les inquietuds, és a dir, si tu ets independentista i te diuen que de la independència, res de res, que de la sobirania, res de res, que de gestionar els nostres recursos, res de res, que de protegir l'escola i la llengua i no sé què, res de res. Bueno, doncs, llavors hi haurà un col·lapse. O la gent desapareix, que jo crec que no desapareixerà, o hi haurà un col·lapse i els partits s'ho hauran de trobar. Jo crec que, bueno, jo, per això, tornant a la pregunta anterior, crec que la tensió que pot generar aquesta llista cívica és molt important. Ara, també és molt important que aquest debat es faci bé i per això em deixa relativament tranquil que l'Assemblea hagi agafat com seu el repte de fer aquest debat. Per tant, us encoratjo a fer-lo. És a dir, ara giro la truita, no em pregunteu a mi m'agradaria que l'Assemblea, vosaltres, trobeu aquesta resposta. Molt bé. Deia el Partal, en una de les seves editorials, deia: el nostre vot és el punt feble dels que no volen la independència. Aleshores, tu, que has estat polític, com creus que la societat civil, a través de les entitats i més concretament de l'Assemblea, pot forçar els partits polítics presumptament independentistes a canviar el seu full de ruta autonomista en què estan embarcats? Havent dit això ja d'aquesta quarta o d'aquesta llista que pot generar tensió dintre dels partits, que em sembla molt important, a banda d'això, jo crec que hi ha una part de l'activisme que té a veure amb generar marcs de pensament diferents. És a dir, aquesta tornada a l'autonomisme, el seu cavall de batalla és comunicatiu. És a dir, com fas perquè al 2017 hi hagi 2,5 milions de persones convençudes de que amb la seva força poden desafiar l'Estat? Com fas perquè aquells 2,5 milions, 5 anys després, cregui que no hi ha manera de derrotar l'Estat?
Bueno, pues allà estan les tertúlies, allà estan les subvencions als mitjans de comunicació, allà estan les editorials interessades, els columnistes derrotistes, etc. Tot això no passa perquè sí. Quan la gent diu, bueno, la desmobilització, efectivament, la pandèmia tindrà alguna a veure. Efectivament, la reacció de l'Estat tindrà alguna a veure. Però la situació actual on els partits fan aquest retorn a l'autonomisme tan desvergonyit, diria jo, no seria possible sense un control del relat mediàtic. Per tant, em sembla molt important, o crec que una de les coses que hem de fer per revertir-ho és reapropiar-nos de la capacitat de generar idees i de fer córrer idees. I per això fem octubre, per exemple. Per què? Perquè quan surten i diuen no, perquè la taula de diàleg, doncs segurament heu vist algun dels vídeos on te diem mireu totes les vegades que el PSOE ha enganyat, jo què sé, amb la llengua, amb els fons europeus. Tenim un vídeo on s'explica dia per dia totes les vegades que el PSOE ha enganyat al govern de la Generalitat amb el repartiment dels fons europeus. Doncs, si no ho diu Octubre, si no ho diu en Partal, si no ho fa córrer la gent a través dels mòbils, quin és diguéssim, el relat que guanya? No, que tot està anant bé. Per què? Perquè per poder tornar a l'autonomisme tu has de fer creure a la gent que tot està anant bé. I per això tu has de ficar els tertulians que fiques, has de donar-li $1 milió i pico d'euros a aquest diari, has de... Per què? Perquè la gent es cregui que efectivament les coses van bé. I llavors fem tot el possible per dir que les coses no van bé, que aquest no és el camí. No sé si heu vist l'entrevista que li van fer a aquest noi, en Gerard Forés, sobre el català. On es veu, clar, surt el govern dient no permetrem que el català s'ataqui a l'escola. Hosti, però quan vas a veure la realitat... Per tant, què podem fer? Hem dit això de la llista, que crec que tensionarà els partits, però per un altre costat, socialment i des de baix entre nosaltres, doncs, per exemple, la carta de la Ponsatí hauria d'haver obert un telenotícies mínim. Hauria d'haver sortit a la portada de tots els diaris. Hosti, tens una eurodiputada dient coses molt bèsties sobre el govern de la Generalitat. Silenci. Silenci. Bueno, els 4 que tenim Twitter ho hem vist. Els que llegim VilaWeb ho hem vist. Bueno, doncs haurem de fer que ho vegi més gent. Ells intenten que la gent no ho vegi. Què hem de fer nosaltres? Que la gent ho vegi. I poso l'exemple de la carta de la Ponsatí, com l'exemple de la Plataforma per la Llengua, la feina que fa, com la gent que denuncia aquests Jocs Olímpics al servei de la monarquia, és a dir, tot això que el govern voldria que no existís, que l'Estat voldria que no existís, nosaltres tenim el deure de fer-ho o de fer aquests moviments de contestació el més grans possibles. I jo crec que s'està fent. A VilaWeb, per exemple, és un mitjà de comunicació que es manté gràcies als seus subscriptors. I en Partal diu coses que, si us fixeu, no es diuen a gaires mitjans de comunicació. I crec que la gent estigui allà. Nosaltres, a octubre, que la gent ens permeti fer aquesta feina, que la gent s'impliqui, o sigui, perquè, i això crec que és molt important, nosaltres quan enviem un vídeo, ho enviem a una persona, i òbviament que aquella persona ho mirarà i dirà, interessant o no. Però el que és important és que aquella persona digui, jo necessito que això que acabo de veure, que m'han enviat, també ho vegi el meu veí, també el vegi el meu company d'assemblea, també el vegi la meva família. Hosti, clar, que nosaltres, que els nostres vídeos tinguin prop de 7 milions de visitants, és perquè ens hem organitzat per difondre'ls. I aprofito per donar les gràcies perquè estic segur que molts de vosaltres ens ajudeu a aquesta difusió i a aquesta feina. Bé, doncs sé que no és molt i que potser no és èpic, no? De dir, potser a mi m'agradaria dir, no, és que la setmana que ve hem d'anar tots a la Jonquera
i tallar la jonquera fins que hi hagi la independència. Potser, i no ho sé, potser m'equivoco, però potser per lo que sigui ara no és el moment. A mi si me convoquen a mobilitzar-me hi aniré, per descomptat. Però si algun dia tornem a tenir la força per fer una esquerda a l'Estat, ens ho hem de començar a treballar ara, que és el que ens diu el govern al revés. Diu, no, és que ara no. Anem a suposar que ara no. Vale, pues si ara no, treballem perquè demà sí. I treballar perquè demà sí és no creure's que no es pot. I per tant, difondre, compartir, fer feina que s'està fent. Jo, per mi, la Plataforma per la Llengua, els mitjans de comunicació que no estan comprats pel govern ni per la banca. Clar, a mi, ostres, jo quan veig a segons quin columnista en un diari que està pagat per la Caixa, perdona'm, jo ho he de posar entre parèntesis, però bueno, això és un altre tema. Molt bé. Insistint en aquesta qüestió de les alternatives, un parell de preguntes relacionades. Una d'elles diu, hi ha cap alternativa a la desobediència civil, resistència passiva i, en definitiva, la unilateralitat per arribar a la independència? I, relacionada amb això, ens diu en Joan Torres, Albano, quines actuacions proactives ens aconsellaries fer perquè la gent que ha delegat la seva responsabilitat en uns líders polítics o no, que l'han decebut perquè no han complert i que ara la segueixen intentant enganyar, entengui que som les pròpies persones les que hem de defensar els nostres interessos mitjançant la lluita no violenta? Jo crec que fixa't que aquestes preguntes tenen molt gruix, però vull dir que de vegades me fa sentir incòmode de dir, ostres, són coses que requereixen molt de pensament i que jo tampoc vull pontificar aquí com si jo tingués la resposta. Però bueno, ja que m'ho pregunten i que a mi m'encanta parlar, doncs contesto. No, alternativa a la desobediència civil, alternativa a... Jo ho faria més ampli, fins i tot, que desobediència civil. Sentit crític radical, constant, en tot moment. És a dir, no... De vegades la gent, a Twitter algú me diu, ostres, sempre estàs buscant pegues. I tant, que faltaria més. Per començar, els governs en general, i aquest en particular, no ens han donat al llarg de la història motius per estar tranquils i despreocupar-nos perquè ells ja ho faran bé. Això mai ha funcionat. De fet, quan la gent ens desentenem del que fan, aprofiten per fer-ho més malament encara. Per tant, no és només que no hi ha alternativa a la desobediència civil, no hi ha alternativa al pensament radical i al qüestionament radical. Dic més, a mi m'agradaria que la futura República Catalana reculli molt clarament mecanismes per subvertir la República Catalana. És a dir, molta gent hi ha com una manera de pensar de dir, bueno, el dia que ja tinguem la República Catalana, doncs ja estarà. Home, jo crec que la gràcia de la República Catalana serà que, aviam, que ja la farem entre tots i serà fruit d'un debat, però jo quan hi hagi aquest debat proposaré, escolta'm, si hem arribat a la República Catalana gràcies a la mobilització, a la desobediència civil, a l'esperit crític d'una societat mobilitzada, escolta'm, doncs en la República Catalana s'hauria de fomentar continuar així. No sé, de vegades la gent pensa, bueno, ja quan tinguem la República Catalana podrem descansar. Jo crec que és quan vindrà més feina. Per què? Perquè caldrà ser... Continuarà havent-hi enemics de la sanitat pública. Continuarà havent-hi enemics de que la gent pugui cobrar la pensió. Bueno, doncs continuarà la lluita. Per tant, ara m'he anat una mica, però vull dir, el marc general de la necessitat d'una societat que digui, oye, pues
m'organitzo amb els del meu voltant i planto cara. I planto cara. Jo crec que això és fonamental. No hi ha alternativa. L'alternativa a una societat capaç de fer això és una societat de borregos que es deixa fer. I jo crec que no hauríem d'aspirar ni ara per lluitar contra l'Estat ni després per exercir com a ciutadans d'una república. I el de què es pot fer? Jo, per això he dit al principi, reivindico la meva condició de ciutadà que està asturat veient el que passa. Pot semblar molt poc concret, però és que jo no tinc més resposta que mantenir la xarxa d'esperit crític, mantenir la xarxa d'organització, mantenir-la fins i tot en un moment en què potser dels 2 milions de persones o 2 milions i mig de l'octubre del 17 pues només queden 100.000, pues treballar per mantenir aquests 100.000, i obro parèntesis, 100.000 persones mobilitzades és una bestialitat. I jo crec que en aquest país hi ha molta gent mobilitzada, molta més de la que ens volen fer creure. Al govern de l'Estat, al govern de la Generalitat, els agradaria, necessiten desesperadament que la gent se desmobilitzi. Pues, encara que no sembli gaire concret, crec que és evident que ara mateix el que és importantíssim és mantenir les xarxes de mobilització. I les xarxes de mobilització no només són quan sortim 2 milions de persones al carrer. No, això que estem fent avui, compartint, participant en l'ANC, compartint la informació, estan al costat de les lluites, ja dic, per la llengua, en aquest cas, els Jocs Olímpics, però tantes lluites que hi ha arreu del país. Jo crec que això és el que permet mantenir obertes les... A nivell concret, jo ja dic que pot semblar inconcret, però crec que és la millor concreció de totes. Mantenir el que fa por al poder que ens vol enviar a casa. Si a octubre enviéssim un vídeo i només tingués 300 visualitzacions, per exemple, hi hauria molta gent molt contenta. Si a la Plataforma per la Llengua ningú li fes cas, hi hauria molta gent molt contenta. Si quan ve, fixeu-vos, l'avinguda del Borbón, el bombo i platillo que van fer perquè hi havia allà 10, 30 o 40 dient viva el rei. Bueno, doncs, nosaltres potser ara no toca ser 2 milions al carrer, doncs haurem de ser els 40 que estan allà quan ve el rei o quan ve de dir sou uns lladres. Doncs potser és el que ens toca. Sento no poder ser més concret. No sé si algú té alguna idea de concretar, que la digui. Faig una altra pregunta en la mateixa línia. El Josep Antoni ens demana qui ha d'assumir el lideratge per refer les mobilitzacions, atès que hi ha prous motius en aquest moment. Quin paper hi poden jugar el Consell per la República i les entitats cíviques, donant que no podem esperar res dels actuals partits dits independentistes? Bueno, ara que surt la idea del Consell de la República, és veritat que aquesta pregunta resumeix una cosa que dèiem abans. Hi ha molta gent, que jo crec que és cada cop més, que mira cap als partits i veu que allà no troba resposta i clar, aquesta manca de resposta, la gent comença a mirar cap a un costat, cap a un altre, a veure on te trobo jo a l'espai. I clar, per exemple, si mireu els comentaris de l'article aquell d'en Partal, on te deia l'ANC és el lloc, no sé què, no? I a sota molta gent dient no, perquè l'ANC no sé què, perquè no sé quantos, no sé què. Consell de la República. Sí, tot te pegues, tot te pegues. I qui vulgui trobar la gran organització que la puguis seguir a uns clubs i que tot ho facin bé, marxa a casa perquè no la trobaràs. Hi ha molta gent que està dedicant moltes energies al Consell de la República, hi ha molta gent que dedica moltes energies a l'ANC. Jo crec que en un moment com aquest, al final, crec que del que es tractarà és
de participar allà on cada un consideri i fer-ho també amb una mica d'indulgència i sense esperar que tot sigui perfecte. Perquè estic segur que vosaltres sou d'una sectorial de l'ANC. Estic segur que si féssim un debat sobre els problemes de l'ANC, tots tindríeu una bona llista dels problemes de l'ANC. I malgrat això no marxeu. Per què? Bueno, perquè al final no esperem ni un gran líder inmaculado, seria un error, no? Esperar com una mena de messies, no? Que vingui, que tingui tota la raó, que us faci tot bé. Per tant, com que no sabem... I a més una altra cosa, hi ha una qüestió que no podem avançar, i és que el país dona sorpreses. És a dir, hi ha un exemple que a mi em sembla molt clar, que és el d'Arenys, no? Ningú sabia la potencialitat que tenia això d'Arenys. Quan els primers ho van començar a pensar, i això està documentat, la gent, molts independentistes deien això és una tonteria, això no anirem enlloc, això és una... Bueno, i això dona peu a que passin coses, perquè passin coses, i genera un moviment que ningú podia preveure. La pregunta és, quin és l'Arenys del nostre temps? Clar, aquesta resposta no la sabem. Per què? Perquè és molt fàcil dir, Arenys! És molt fàcil dir-ho ara, però quan començava, els que ho feien no sabien el que estaven contribuint a desfermar. Llavors, ells no ho sabien i ho feien. Quin és el nostre Arenys? Doncs segurament el nostre Arenys ara mateix no té pinta de ser gaire gran cosa, perquè l'Arenys del que parlem, en el seu moment, no tenia pinta de ser gaire gran cosa. Per tant, com que no sabem on està, doncs haurem de participar en tots aquells espais on puguem... Per exemple, l'altre dia, això de Bàscara. Ho vau veure, aquesta gent que van a Bàscara, van posar un d'allò i tal. Cada un tindrem l'opinió de si això ajuda o no ajuda. Però jo el que no faré és dir-li a uns que volen fer alguna cosa, no, això és una tonteria. Escolta'm, qui ho sap? Vull dir, el 15M, per exemple, abans que en la presentació deien el 15M, el 15M, ara perquè han passat els anys, però el 15M era només una manifestació que s'havia convocat. I ja està. Una com tantes altres. Van passar coses. La gent va sortir a la plaça, va venir un policia que era un poc... va soltar 4 porrassos, la gent de Barcelona va sortir el Mossos d'Esquadra, i es va liar un pollo que va catalitzar una cosa que hi era prèviament. Una inquietud, un malestar que ja existia abans d'aquella convocatòria. Ningú convoca i genera un canvi, un canvi d'època. És al revés. El malestar hi és prèviament. I moltes vegades el que menys t'esperes és el que desferma. Que potser el de Bàscara hi ha molta gent, jo he vist a les xarxes, això és un llirisme, no? Diuen això és llirisme, això són tonteries, això no sé què. Oye, no se sap mai per on sortirà. I poso l'exemple, per exemple, a Túnez. Recordeu, la revolta a Túnez que acaba amb dècades de dictadura és perquè un noi que estava venent fruites li treuen el d'això de les fruites, va allà i es crema lo bonzo, recordeu? I és perquè hi ha un policia que li tira a terra les verdures perquè no tenia un permís del govern o perquè no pagava una mordida al policia. I això desferma una revolta que després es contagia d'altres països i tal. Ningú pensa que aquell noi de la fruita és el que genera les primaveres àrabes. Però bueno, mai se sap. Ara, el que sí sabem és que si no hi ha gent intentant plantar cara, intentant generar conflicte, de fer emergir els conflictes, qui sap on estarà això? Com que no ho sabem, doncs haurem d'estar molt atents i ajudar
allà on creiem que val la pena i també no molestar els que fan alguna cosa que potser nosaltres no ho veiem, però, escolta'm, que ho facin i potser ja, Molt bé. potser m'he anat a les branques, però crec que tenia Entrem en ganes de... entrem en unes quantes preguntes així una mica que no segueixen tant la línia i mira a veure d'ajustar una mica la resposta per veure si podem entrar-les Vale. totes. Mira, començo Vale. per la primera. Creus que la justícia europea serà suficientment independent com per desmuntar la lawfare espanyola? Jo he de dir que no... Jo quan intento llegir en Boye, intento llegir a la gent que s'hi dedica. Independentment de quan independent pugui ser o no, que jo no crec que... No sóc la persona que sap d'aquest tema com per donar una resposta. Independentment d'això, sí que jo crec que també seria una mica un error tenir com masses esperances en la justícia europea, No perquè sigui més o menys independent, sinó perquè al final, digui el que digui la justícia, si al carrer i a la societat civil la gent no està mobilitzada i planta cara, dona igual el que digui la justícia europea. La justícia europea i les instàncies internacionals deien que el judici era una farsa i mira, dona igual, han tirat pel dret i ja està. Per tant, independentment d'això, que jo no conec prou el funcionament i crec que tenim la sort de tenir gent que en sap molt d'això, per tant, aquí no entro. Sí que entro en dir que jo no posaria tots els ous en la cesta de la justícia europea. D'acord, una altra. La Glòria. justícia europea no ens regalarà res, de res. La Glòria demana, què en penses de la immobilitat de la gent jove i com combatre-la? Com combatre la gent jove o com combatre la No, la immobilitat, clar. No, ja ho havia entès. Interpreto, Sí. Jo, en moltes xerrades, gairebé en totes, crec que sempre surt algú i diu, hòstia, mira, la mitjana d'edat, i no en la sectorial de la gent gran, perquè en la sectorial de la gent gran és normal que la mitjana d'edat sigui gran, però és veritat que convoques una xerrada oberta i sembla la sectorial de la gent gran de vegades, perquè les mitjanes d'edat solen ser altes. I a mi m'agrada molt en aquestes xerrades perquè moltes vegades soc el jovenet i dius, hòstia, mira, tinc quasi 50 i soc el jovenet, me fa sentir jove, per tant, bé, dit això, jo crec que, per exemple, no sé com dir-ho, ens hem de posar en els peus de la gent jove. Fixeu-vos que fem un exercici de mirar nosaltres quan teníem 23 anys i a cada generació li toquen els seus reptes. Bueno, els reptes que tenen ells són enormes. Hosti, no es poden independitzar, no poden trobar feina. Si troben una feina és d'explotació. A nivell general, els diuen que quan ells tinguin la nostra edat farà 70 graus al carrer. Vull dir, són tota una sèrie de coses que a la gent més jove la deu preocupar. I, per tant, és possible que en un moment on la lluita sobiranista està en el moment que està, potser no se sentin interpel·lats. Però jo crec que això no vol dir que no hi siguin. Perquè quan van haver de ser, recordeu, vosaltres ho recordareu millor que jo, perquè estàveu molts a l'ANC i tal. Moltes reunions eren de gent gran. Bueno, potser a nosaltres, que potser ja no estem tan preocupats per haver d'engegar una vida, ens podem dedicar a pensar coses com estem fent per fer una proposta als joves. I els joves ja l'agafaran si és que la proposta està ben feta. I l'agafaran i potser li donaran el seu marc. Però jo crec que s'hi pot comptar, que la gent jove hi és i que potser no ve a les xerrades que fem nosaltres. Bueno, escolta'm, cada un ha de fer en el seu àmbit. Que potser jo crec que veiem gent jove fent coses i que tenen també reptes que potser nosaltres no tenim, però cal comptar-hi perquè bueno,
el que dèiem abans, aquesta capacitat, aquest horitzó dolent que ens presenta l'Estat, al final el patiran i ells s'hi revoltaran contra aquest horitzó. I potser s'hi revoltaran amb molta més força que nosaltres i ara ens toca a nosaltres, però és que potser ens tocarà a nosaltres posar-nos darrere d'ells i ajudar-los. És que arribarà aquell moment. Jo crec que la gent jove a Catalunya és revolucionària. Que ara no hi és perquè ja arribaran. I quan arribin nosaltres hem d'estar allà. Jo, perdona, en aquest fil, perdoneu que doni una opinió personal, però tinc una imatge molt clara i és en els col·legis de votació l'1 d'octubre, la gent jove organitzant, la gent jove portant les urnes, etc. És a dir, en el moment en què tocava hi eren. I disculpeu d'això. Carles demana la independència d'Escòcia. Jo afegeixo, si es produeix, pot marcar el momentum? Jo insisteixo en que si aquí no tenim múscul revolucionari, i quan dic múscul revolucionari dic estar connectats, ser capaços d'organitzar coses, ser capaços de difondre informació no comprada. Sense tot això, ja pot independitzar-se Escòcia i Nova Aquitània. Dit això, home, que Escòcia... Fixa't que caldrà seguir-ho ben de prop, perquè fixa't que el missatge que... Tampoc ho vaig seguint dia a dia, però el missatge dels independentistes escocesos és la situació de guerra i de no sé què i no sé quantos, no només no ha de ser un fre, sinó al contrari, és un moment perquè nosaltres és més necessari encara que nosaltres fem el nostre camí independent. I per tant, dius, això és el que trobes a faltar en el nostre govern, que sembla que digui al revés. No, gent, ara toca no sé què. Hosti, doncs, si hi ha un actor tan important com Escòcia que posa sobre la taula aquesta mena d'idees, que posa sobre la taula la idea general de els pobles han de poder decidir, etc., sens dubte beneficia. Ara, jo insisteixo, cuidado en pensar que ens ho solucionaran de fora, que ja sé que no és el que s'està dient, però crec que hauríem de ser com molt entusiastes amb coses que passen fora i que ens poden ajudar i a la vegada ser cautos i dir no ens quedem mirant a Escòcia i fem la nostra feina, no? Però sí, que s'obri aquest meló, jo crec que és important. I en aquest sentit, tota aquesta història, perdoneu, però aquest em sembla un tema molt interessant que cal seguir molt de prop. Tota aquesta història de l'independentisme amb els russos i tal, que ja ve de lluny, ve d'abans de la invasió d'Ucraïna. Però ara ho estan aprofitant molt. Un dels primers vídeos que vam fer en octubre era explicar com va funcionar aquesta xarxa per inventar-se aquest bulo. Fixeu-vos que en aquest intent internacional del que jo parlava al principi, d'aquest intent d'Espanya quedar bé a ulls de la comunitat internacional, després d'haver quedat tan malament a l'octubre del 17, també té a veure amb intentar relacionar els independentistes amb Rússia, no? És molt evident. Jo crec que la sort que hi ha és que ho estan fent molt malament. Ho fan, però ho estan fent i crec que cal estar atents. Per això jo em vaig enfadar tant quan Gabriel Rufián va donar suport al PP, a Ciudadanos i a Vox en la seva estratègia de lligar l'independentisme amb Rússia. I sí, ho acabo de dir i si ho esteu gravant ho torno a dir. Gabriel Rufián va ajudar al PP, a Ciudadanos i a Vox en el seu intent de relacionar internacionalment l'independentisme amb els russos, amb l'únic objectiu de garrapar 4 vots a Catalunya. Cosa que em sembla, primer, me sembla perillós des del punt de vista antirepressiu, perquè l'Estat està generant un discurs que avala la persecució
i la repressió contra independentistes. Quan tu ajudes a construir aquest discurs, estàs ajudant a la repressió contra els independentistes. Perdó que m'enfado, però és que em sembla d'una gravetat total. I per això, relacionant-ho amb la pregunta, hi ha una part de la batalla que, òbviament, es juga a nivell internacional i també hem de ser capaços de donar-la. Perdó que hable de mi libro, però si no el vau veure, aneu a la llista de vídeos d'octubre i veureu que bastant al principi hi ha un vídeo on s'explica com el diari El País, juntament amb el Real Instituto Elcano, munten tota aquesta moguda dels russos i els independentistes. I és molt interessant seguir la pista perquè allà es veu la trampa. I aquesta trampa els hi ha vingut molt bé tot això perquè d'Ucraïna i tot això, perquè diuen, mira, ves, els independentistes són els dolents. Bueno, doncs això també ho hem de vigilar i hem de treballar-ho, com a mínim de seguir-ho de prop. Molt bé. La Glòria diu, n'hi ha prou per aconseguir la independència amb la lluita pacífica? Aquesta seria la penúltima pregunta, ja només en quedarà una altra. Jo crec, i m'agradaria estar equivocat, però crec que un procés, el procés d'independència de Catalunya no podrà ser pacífic des del moment que l'Estat ja ha decidit, ja ha demostrat que desfermarà la violència contra el moviment independentista. És a dir, l'Estat ja ha dit que el que faci falta. Davant d'aquesta amenaça, l'independentisme haurà de decidir si afronta el repte d'enfrontar-se a aquesta violència i com fer-ho. Jo crec que cal enfrontar-la i crec que cal enfrontar-la amb les eines de la desobediència civil pacífica, però fixa't la diferència que faig. És a dir, no serà pacífica, no serà perquè l'Estat atacarà. I hi ha moltes maneres de respondre. Jo crec que en el context en el que estem i sent les coses com són, crec que no té gaire sentit imaginar-se que una lluita contra la violència de l'Estat passi per la lluita armada. Crec que no és el camí, que no hi ha camí en aquest sentit. Ara, això no vol dir que no s'hagin d'assumir situacions de violència per part de l'Estat. I tant que hi haurà. I probablement més. Què ha de fer el moviment independentista? Ha de renunciar davant d'aquesta amenaça o ha d'entomar l'amenaça i protegir-se i actuar de la millor manera que consideri? Bueno, jo crec que si extrapolem a nivell sindical, per exemple, recordeu la vaga de Cadis de fa uns mesos? A Cadis van fer una vaga dels treballadors del sector del metall i l'Estat va respondre amb violència. I l'Estat, vull dir, comandat pel govern més progressista, i van apallissar manifestants. Bueno, jo espero que malgrat aquesta violència de l'Estat, que la lluita combativa dels treballadors pels seus drets no s'aturi. De la mateixa manera, espero que malgrat la violència explícita de l'Estat, que el moviment independentista l'assumeixi i no se deixi el xantatge i la desafiï. Ara, no crec que hi hagi cap condició, ni cap camí, ni cap d'allò en respondre amb una via armada, no sé què coses se senten de vegades. Ara, no cal confondre el pacifisme en dir no, flors i violes. No seran flors i violes, és que no ho seran. Una anotació respecte d'això que fa en Joan Torres. Diu la lluita no violenta no és de cap manera pacifisme. Això està molt i molt documentat. Passem a una altra qüestió, canviant de terç. La pregunta que fa l'Ernest és la següent.
el tema de l'expoli és prou transcendent. Per què els polítics no li donen prou importància i no ho recorden cada dia? Una cosa abans. Ara l'ordinador em diu que bateria baja, l'ordinador entrarà aviat en repòs si no l'endulleu al corrent. No el puc endullar al corrent. Per tant, jo, si en algun moment es tallés i no sabeu res, no és que ha vingut el CNI. Em queda poca bateria, per tant intentaré respondre molt ràpid. Això de l'espoli, que alguna gent li diu espoli, altra gent li diu dèficit fiscal o el que sigui, és una idea molt interessant perquè jo recordo en la legislatura del 2017 que havia la Inés Arrimadas, allà al Parlament de Catalunya, quan jo hi era, que fins i tot va haver-hi un moment en què inclús els de Ciutadans es veien obligats a acceptar que efectivament el repartiment de recursos en el sistema autonòmic no era el més just i fins i tot, ja recordo veure a Inés Arrimadas, és que estaria bé buscar els vídeos d'aquella època perquè fins i tot Ciutadans acceptant i han fet un canvi tan brutal en aquest sentit que fins i tot efectivament els nostres sembla que hagin renunciat a fer bandera d'això, perquè crec que igual que el Gerard Forest en l'entrevista que li van fer sobre la llengua denuncia aquesta idea de comprar el marc dels altres, de dir, ai, no, si parlo en català potser sóc un supremacista. Doncs en aquest cas de l'espoli o del dèficit o el que sigui, es dona una situació similar. Ai, no ho diguem perquè si no ens diran que som insolidaris. És aquest anar retrocedint de no voler molestar amb l'esperança que et donin alguna cosa, que no funcionarà i a més et desarma políticament. Però és que fixeu-vos, ja no en l'espoli, en el cas dels fons europeus, és que mira, anava bé però és que m'estic enfadant. En el cas dels fons europeus, mira, en el cas dels fons europeus, en el cas dels diners, passa el mateix que amb la llengua. Com que hi ha una sèrie de partits que necessiten tornar a l'autonomisme, han d'amagar que les coses no van bé, perquè si no, la gent voldria anar cap a una altra banda. Llavors, malgrat que estiguin trinxant el català a l'escola, els que volen tornar a l'autonomisme han de sortir a dir que no, tranquils, que tenim un pacte, que ja veureu, que a poc ho farem, que no sé què. Per què? Perquè si te diguessin la veritat de dir, no, efectivament, els jutges i l'estat espanyol i el govern del PSOE s'estan pixant en el català a les escoles, la seva estratègia automàticament deixa de servir. Si els partits independentistes, si el govern de la Generalitat digués la veritat, i la veritat és que els fons europeus es reparteixen al dictat dels 4 mangans de l'IBEX profundament relacionats amb la monarquia, el govern de la Generalitat que et digués això, automàticament hauria o de dimitir o hauria d'enviar a prendre pel sac al PSOE. I com que no ho volen fer perquè si ho fan la seva cadira corre riscos, llavors què han de fer? Doncs t'han de fer creure que no, que tot va meravellosament. I que el repartiment dels fons europeus és, hòstia, que bé, mira, hem aconseguit no sé quina... Mentida, és que estan mentint. I per tant, qui vol mantenir-se en l'statu quo no pot criticar l'statu quo. I m'imagino que per això una cosa com l'espoli o dèficit fiscal o com se li vulgui dir, doncs ara no convé dir-ho. Per què? Perquè si ho dius, la gent s'encabronarà. I s'encabronarà amb l'Estat i s'encabronarà amb el govern de la Generalitat que dona suport a l'Estat. I crec que l'explicació és esta, de per què no es parla d'això. Però és el mateix de per què no es parla de tantes altres coses. Del mal repartiment dels fons... Amb el repartiment dels fons europeus, al mateix dia jo vaig sentir el conseller Giró dient, hòstia, només tenim el 7%, i el conseller Torrent dient, estem aconseguint inversions per Catalunya. Escolti'm, m'esteu mentint, m'esteu prenent el pèl, m'esteu dient una cosa i la contrària. És com la Colau avui. Els Jocs Olímpics d'hivern són
són una tonteria, però necessitem consens i deixar-nos de picabaralles per fer els Jocs Olímpics d'hivern. Aneu a cagar. Perdó. Mira, havia estat una hora i pico aquí sense dir cap taco i... Molt bé, Albano. Això marca ja al final de la conferència. Escolta, ha estat extraordinària. Moltíssimes gràcies per donar-nos aquest temps. Hem pogut tractar moltíssimes coses, des d'alternatives a la situació actual, desobediència, el control dels mitjans, el fer-nos creure que és impossible, aquesta constant cançó per tot arreu que és impossible amb la complicitat de la comoditat de la política autonomista. Hem parlat de com podem resistir, hem parlat de que l'ànim de la victòria l'hem de tenir sempre i mai el de la derrota. Hem parlat també de mantenir les xarxes de mobilització i que en qualsevol moment pot haver-hi un motor de canvi, qualsevol espurna impensable actualment, no? I finalment saber que tenim la sort que l'Albano es considera jove i que ell sí que aconseguirà la revolució i la independència. Bé, moltíssimes gràcies i, escolta, ens tens amb tu amb el que faci falta, ja ho saps, eh? Bueno, jo, en nom també de la Marta, donar les gràcies perquè sé que entre vosaltres hi ha molta gent que sou els que agafeu aquell vídeo i si us sembla útil doncs el compartiu amb els vostres. Això és el que fa que tingui sentit fer-ho, no només des d'un punt de vista espiritual, sinó des d'un punt de vista pràctic. Vull dir, aquest compartir fa que aquells vídeos que fem arribin a molta gent. Llavors, moltíssimes gràcies per aquesta confiança. Escolta'm, que quan un vídeo us arribi i no us agradi, doncs no cal que ho compartiu i ja està. Però continueu mirant els altres. I sobretot, el que he dit al principi, la gent a vegades diu gràcies per donar ànims. Hosti, a mi no... Per donar ànims hem d'anar a missa. Vull dir, ara, a mi em dona molts ànims viure en un país on la gent, un dia com avui, dedica una estona a compartir. Que potser no hem trobat la solució? No. Però si existeix solució és perquè som capaços de trobar-nos, de pensar, de dissentir fins i tot, de dir coses que no estem d'acord, però de tenir molt clar que no ens deixarem, que no ens rendirem. I això jo crec que feu, per tant, moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Albano. I records a la Marta, també, per la feina que fa. Ara, quan vingui, he quedat que la trucaria i que em vingui a buscar i d'això. Molt bé. Gràcies. D'acord.